Hola, soc el Miquel Molares, metge intensivista d'aquí de la unitat de crítics de l'Hospital de Santa Caterina. Jo sóc Helena Gil, la supervisora d'infermeria també de la unitat de crítics de Santa Caterina. Ens hem fet aquesta entrevista perquè donem 3 cèntims de com hem viscut aquesta crisi sanitària de la Covid-19 aquí a la unitat de crítics. Si parlem de sensacions, de sentiments, podem dir que quan va començar, quan començava la pandèmia, teníem por. Por perquè mentre el món discutia si aquest virus el transmetia un pangolí o una civeta o un ratpenat, el cert era que el tsunami de pacient crític s'apropava. Primer va ser Itàlia, després Madrid, després Barcelona, i clar, nosaltres no deixàvem de ser, primer, una unitat molt petita, relativament jove, o sigui, quan va començar la pandèmia feia només un any i escaig que havien obert. Llavors sí que és veritat que aquesta por inicial ràpidament es va convertir en orgull. Orgull per què? Perquè sí que hem rebut molta ajuda, o sigui, el bo que ha fet el Covid-19 jo crec que ha sigut el companyerisme a nivell hospitalari que ha hagut i de manera bestial. I podem posar exemples diversos, o sigui, com des de gerència, direcció d'infermeria, direcció mèdica, cada proposta que feien deien que sí, per urgències, que en un moment donat, amb tota la pressió assistencial que tenien, ens van cedir la meitat de les seves urgències perquè nosaltres poguéssim omplir o crear una nova UCI. Orgull també per psiquiatria, que és del buc insígnia d'aquest hospital i que van demanar-li en un moment donat, oi, sisplau, podeu canviar el circuit d'urgències psiquiàtriques i no van dir que no, i a més ho van fer en un temps rècord de menys d'un dia. Orgull per anestèsia, que ja només no va deixar infermeria i oficines d'infermeria per ajudar-nos, sinó que també van crear una roda d'anestesistes que han portat aquesta segona UCI d'una manera molt eficient. I podem parlar de fisio, que ens han donat 2 fisioterapeutes més, pediatria, que ens han deixat 2 adjunts més i una s'ha convertit en la quarta intensivista de la unitat, neuro, que venen dia sí dia també a ajudar, a demanar analítiques, a parlar amb la infermeria, o sigui que i sobretot nosaltres, la UCI, que hem deixat la por a les guixetes i hem treballat com sabem treballar molt bé. Jo em quedo amb les paraules d'en Miquel, d'orgull, orgull per la solidaritat de tots els companys i la predisposició de treballar i treballar molt, els equips mixtes que s'han creat UCI i urgències, la por que esgolar la guixeta ha donat molt de gas per treballar una mica donant molt de suport també a l'humanització d'aquesta cura, perquè, com bé sabem, famílies ha costat molt de poder parlar amb el seu malalt aquí ingressat. Hem tingut la sort d'utilitzar les tablets, el suport psicològic dels psicòlegs que teníem aquí, de l'equip de psicòlegs, que ha anat bé pel malalt, per a la família i per orientar el professional de com treballar la paraula orgull i esforç. I jo crec que és una cosa que, confiança, com diu en Miquel, de que si això ha vingut per quedar-se, hi farem front. De fet, hem demostrat que ho fem i es fa bé. Per tant, hi conviurem donant la millor assistència, perquè plena confiança amb tots els companys de l'hospital. I vull des d'aquí agrair a tothom de tot l'esforç que s'està fent.